jo vull acompanyar a entitats tan perilloses i tan revolucionàries com la Real Acadèmia Belles Arts de Sant Carlos, o el Consell Valencià de Cultura, o el Col·legi de Bibliotecaris i Documentalistes, o així com, que estan dient totes d'una manera unànim que efectivament este patrimoni té valors culturals intrínsecs per a ser declarat BIC, i que junta les mesures de protecció establertes per als arxius en general, n'hi ha altres com les de depòsit i eixides de fons, la integritat dels arxius, l'accés públic als arxius, etc., que són complementàries de la llei d'arxiu que estan recollides en la llei de patrimoni cultural valencià. Però més enllà de les mesures, n'hi ha un fet simbòlic de reconeixement cultural, quan un diu això és un element rellevant del nostre patrimoni com a poble i és la màxima protecció patrimonial que es mereix.